vostra presència, gràcies als professionals que treballeu a l'Oficina de Gestió Penitenciària, que a més veniu de tots els centres penitenciaris, dels centres oberts de Catalunya, gràcies als encarregats d'àrea administrativa, als caps d'oficina, als secretaris tècnics jurídics, que també amb la vostra presència i el vostre recolzament tècnic i jurídic a les oficines feu una tasca molt important. Gràcies a la gent del departament, de la direcció general que està aquí. Gràcies sobretot al centre d'estudis que ens ha ajudat a engegar i a fer el seguiment d'aquest projecte. I bé, jo començaré una mica parlant, faré la presentació, la introducció, perquè després parlaran tres persones de membres d'aquesta comunitat que són companys vostres. Faré la introducció a el que és la comunitat de les unitats de gestió penitenciària. Començarem una mica amb la història, com va sorgir la idea, no, de muntar aquesta comunitat. Jo fa anys vaig formar part d'una altra comunitat, la comunitat de juristes de centres penitenciaris, que treballen el tema d'estrangeria. Estàvem estudiant tot el tema d'estrangeria, la creació d'una circular d'estrangeria, i vaig entrar a formar part d'una comunitat que ja estava formada, no? Quan vaig veure l'eina, me va agradar molt i vaig pensar que podia ser molt útil per treballar amb els professionals que treballen a les unitats de gestió penitenciària, que són les unitats que gestionen l'expedient de l'intern des del punt de vista de la seva situació processal penal, penitenciària i de tractament, no? Perquè, com tots sabeu, doncs és la fusió entre l'oficina de tractament i l'oficina de règim antigues. Bé, de seguida em vaig posar en contacte amb el centre d'estudis, amb el Jesús Martínez, i vam mirar, doncs, a veure la manera de, bueno, quin format podíem utilitzar per crear aquesta comunitat, no? Vam tenir reunions i vam començar, doncs, a posar-lo en funcionament, no? A l'inici, doncs, va ser molta feina perquè havíem de dissenyar, doncs, el format, introduir tot el contingut. Com tots sabeu, doncs, hi ha, doncs, molta legislació, processal penal, jurisprudència. Vam posar també totes les instruccions i circulars que d'alguna manera us podien servir, i, bueno, i fa més d'un any, doncs, vam començar amb una trobada presencial, no?, en què ho vaig ensenyar al projecte. Bé, la veritat és que he de dir que estic molt satisfeta perquè des del començament heu participat molt i costava dinamitzar, doncs, una comunitat com aquesta, que no estava acostumats a treballar d'aquesta manera, i realment la resposta ha sigut molt positiva. Els objectius que me vaig plantejar per muntar aquesta comunitat era bàsicament, primer, doncs, tenir la possibilitat a través d'aquesta eina de compartir el coneixement, de compartir les experiències, sobretot en la gestió diària de les oficines, i d'alguna manera, doncs, intentar, doncs, unificar els criteris d'actuació i de gestió, no? És una manera de compartir el coneixement i d'alguna manera, doncs, tots plegats aprendre, no? Jo i vosaltres, de tots. Un altre objectiu, bàsicament, també era el que també ha comentat el director del centre d'estudis, i era que d'alguna manera aquesta eina servia per donar prestigi a la tasca tan important que feu des de les oficines de gestió penitenciària. Feu com un reconeixement públic davant l'organització, davant del departament i davant del centre d'estudis. I per què és tan important aquesta feina? Perquè, bueno, també ho ha dit el director del centre, moltes vegades en el que és l'administració penitenciària, els dos àmbits importants, no?, les dues temàtiques importants és el tractament, la rehabilitació i la seguretat, no?
i moltes vegades es desconeix els altres serveis que fan que funcioni realment les presons. I és veritat el que ha dit. Jo per mi sempre faig una comparació. Per mi les unitats de gestió penitenciària són realment el cor d'un centre penitenciari. Que si realment aquest cor falla, s'atura, a la llarga aturaria tota la vida de la presó. Vull dir, els interns no podrien sortir de permís, no podrien sortir en llibertat, etc, etc, etc. Bé, un altre tema que també el director del centre ha recalcat és que no només treballeu amb papers, tant papers administratius com judicials, no? Cada sentència, cada liquidació de condemna, cada refosa, cada acumulació de condemna, cada permís que tramiteu, esteu treballant amb un dret fonamental de les persones. Potser no el més important, perquè el dret a la vida és el més important, però el dret a la llibertat és dels més importants que hi ha vers les persones. I vosaltres teniu en les vostres mans en què aquestes persones, pues, dintre de la legalitat i de les resolucions judicials, pues, surtin quan han de sortir al carrer i d'una manera reinsertada i reeducada. No? Bé, un altre element que també volia recalcar de la gestió que feu en les unitats de gestió penitenciària és aquesta actitud proactiva. Què vull dir amb això? I a més, justament amb el funcionament d'aquesta eina de la comunitat durant aquest any, he comprovat que aquesta actitud encara continua en la vostra gestió. I és que sempre gestioneu l'expedient de la manera que sigui més favorable a l'intern. En el sentit, pues, de que surti de permís en el plaç o en les dates que té posades. Que se li tramiti la llibertat condicional, l'expedient de la llibertat condicional perquè pugui sortir a les tres quartes parts. En la gestió de les causes, sempre procurant aplicar-li l'abonament de preventiva, aconsellant una acumulació de condemna perquè li sigui més favorable a l'intern, al penat, i pugui sortir abans. Vull dir, aquesta actitud proactiva, que a més vull reconèixer aquí davant del centre d'estudis de l'organització, és molt important perquè, en definitiva, esteu contribuint tots plegats a aquest desig, no? O aquesta finalitat que té la nostra legislació, tant la Constitució com la Llei Orgànica General Penitenciària, que és la reinserció i la reeducació de l'intern, pues, es porti a terme de la manera més eficient. Bé, jo amb aquesta presentació acabaria la meva introducció i donaria la paraula als tres membres de la comunitat. Primer parlaria la Natàlia, que és la cap d'oficina de la UGP de Brians 2. Després tenim la presència de la Yolanda Muñoz, que és l'encarregada d'àrea administrativa, una de les encarregades d'àrea administrativa del centre penitenciari de Brians 1. I després, finalment, el Miguel Ángel Calejero, que és el cap d'oficina del centre penitenciari de Quatre Camins. Després faríem una pausa de mitja hora i, en teoria, pues, tindríem la presència del magistrat de l'Audiència Provincial Secció Sexta de Barcelona, que és el Josep Antoni Rodríguez Sáez. Moltes gràcies i endavant.